Hola, bona tarda. Bueno, en aquest vídeo he aconseguit millorar la qualitat d'àudio, però la visual pot ser que es vegi un pèl malament perquè estic connectat a una màquina remota, però bueno, així la qualitat general es millora. Per tant, anem a veure com funciona el programa de Java per xifrar de manera aleatòria i per texta. Ara començaré traient això. Vale, primer de tot, he importat aquestes llibreries, que seran essencials durant el procés d'utilitzar aquest aplicatiu. Aquí tenim tot el que és per encriptar. Aquí tenim la llibreria que ens permetrà introduir paràmetres per teclat i de més coses, com per exemple el message digest, que ens servirà per xifrar també. Això ens servirà per controlar excepcions, etc. Primer de tot, tenim la nostra funció main, on bueno, ens mostra un conjunt d'informació i com podem veure, aquí realment el que fa és només mostrar informacions i executar certes funcions amb certs paràmetres. Vale? Ara anem a entrar més en profunditat què són aquestes funcions i aquests paràmetres, etc. Primer comencem per aquest, ja sé que és començar una mica la casa per la teulada, però així ja ho tinc explicat i quan se vagi veient, doncs, ja ho tenim comentat. El byte array to string, ja l'hem vist, aquesta funció, en el projecte anterior. I bàsicament el que fa és convertir un vector de bytes en un string. Utilitzant un string buffer, pues, genera un string que retorna. Vale, és a dir, jo passo un conjunt de bytes que poden ser il·legibles a primera vista, i després ho converteix, pues, això, una cadena de caràcters. Per tant, això és senzill. Va. Minimitzar això un moment. Vale. Primer de tot, anem a veure el key generation, vale? Que és aquesta primera funció. Perdó, que hi ha un moment de lag. Vale, la primera funció és la d'encriptació aleatòria. Bueno, com es pot veure, he comentat tot el codi, però ho explico així una mica per sobre perquè també s'entengui. Bàsicament, aquesta funció retorna una secret key, que bueno, això és una classe, un objecte de fet. Per tant, en retornarà un objecte de manera estàtica. Com a paràmetres tenim l'algorisme, és a dir, l'algorisme que utilitzarem en mode string, com pot ser, no, això està incorrecte, un moment, el des o l'as, etc. De fet, aquí està, bueno, està comprovat, ara ho explicarem, el nom de l'algorisme i el tamany de la clau. Va. Aquí definim un objecte, bueno, creem i definim l'objecte com a null, que, bueno, s'ha de ser aquell, això està per defecte. Vale? Que això serà en un futur objecte que ens retornarà la funció i aquí fem una cosa bastant important que és la validació de que tota la informació estigui correcta, tant l'algorisme com el tamany de la clau. És a dir, que la clau, per exemple, si jo faig l'algorisme A és que la longitud de la clau només sigui o 256 o 192 o 128 i no més, ni més ni menys, han de ser una d'aquestes tres possibilitats. Amb el test igual, només pot ser 56 de longitud i amb el test ED, que és bueno, és el 3D, o només és 112 o només és 168. Una vegada que tenim la validació feta de que els paràmetres que hem inserit són correctes, executem on està, bueno, on hi ha la part principal de, bueno, de el xifratge, que és, primer de tot, creem un key generator. O sigui, com a instància, li fiquem l'algorisme que hem definit, que hem entrat. Després aquí li definim a l'objecte aquest, prèviament creat i definit, la longitud. I després executem un mètode, que és generateKey, que bueno, aquest mètode el que fa és mitjançant els paràmetres que hem inserit aquí, doncs et genera la clau. Aquesta serà la clau directament, que, bueno, que és aquest objecte d'aquí. És la clau que retornarem directament. Però també aquí hi ha un controlador d'excepcions, per això és un try-catch, i en cas de que, bueno, l'algorisme no existeix, o sigui que en cas de que aquest algorisme
aquest string no estigui reconegut com un algoritme existent, ens mostrarà aquest, bueno, això és com un print line però en mode d'error, per dir-ho així, és a dir, ens mostrarà per consola aquest text. Vale. Vale, i aquest és el d'encriptació per una, per un text, una contrasenya, bueno, aquest és un pèl més complex, jo diria, perquè bueno, al final aquí utilitzes tot, bueno, utilitzes poques línies de codi, per dir-ho així. O sigui, l'encriptació aleatòria ja genera, segons els mètodes que executes aquí, bueno, hi ha una mica més de moviment, com ara veurem. Fem com abans, bàsicament generem el secret key. Aquesta funció també ens retorna una secret key, que és l'objecte prèviament mencionat. Els paràmetres són diferents. Primer de tot, clar, si hem d'encriptar per text, haurem d'enviar el text com a paràmetre. L'algoritme hash, l'algoritme per xifrar, el tamany de la clau i la codificació. Això de la codificació ho hauria d'explicar perquè és un paràmetre voluntari que he ficat, perquè bueno, això depèn molt d'això, de la codificació, de com vulguis mostrar el... Bueno, encriptar i mostrar el text per pantalla, és a dir, la codificació, m'estic referint a codificació de caràcters, com podria ser ASCII, UTF-8, les ISO, bueno, totes les ISO que hi ha, etc. Això ho he fet per aquesta qüestió. Si vols utilitzar UTF-8 o ASCII, doncs, mira, aquí ho pots triar per paràmetre. Després, la validació de l'IF, aquí és una mica complexa, no? Perquè bueno, he tingut que fer que primer es comprovi, com prèviament vist, que l'algoritme sigui correcte amb les seves longituds, etc. I després he afegit una comprovació extra, que és comprovar que el mètode hash sigui una d'aquestes tres opcions. En cas de que no ho sigui, bueno, doncs directament no s'executarà res de ni el try ni el catch. Directament retornarà un objecte que és null. Vale. Millor anem molt ràpid aquí, però bueno, suposo que ja s'haurà entès. Vale, aquí, el codi que tenim al try. Aquí fem diverses coses. El primer que fem és aconseguir... Bueno, aconseguir... no. He fet una traducció literària. Això és... com... O sigui, agafa l'string, la cadena de caràcters, i aconsegueix els bytes. No, no sé ben bé com dir-ho, no, però com que transforma la cadena de caràcters als seus bytes corresponents per cada un dels caràcters. I això ho retorna com a un vector de bytes. Per tant, guardarem temporalment, amb una variable que es diu data, que és un vector de bytes, tots els bytes que tenen cada un dels caràcters de la string. Val, el message digest és aquest objecte que bueno, al principi hem mencionat, que hem utilitzat la llibreria message digest. Creem un message digest dinàmic que utilitzi la instància de l'algoritme hash. Això ho hem vist també a la pràctica anterior, bueno, lo de assignar l'algoritme hash i bueno, xifrar, etc. Això és la variable que hem passat per paràmetre. Val, i una vegada tenim definit això, una vegada està definida, doncs ja podem executar el mètode que és digest, que això és xifrar segons aquest algoritme amb la informació aquesta, és a dir, passo com a paràmetre aquesta informació que vull que es xifri en aquest algoritme i ens retorna doncs, un vector de bytes que són uns bytes ja encriptats, bueno, encriptats no, xifrats, més bé, i ho guardem aquí, en la variable. Després generem un altre vector de bytes, però aquest es dirà key, que serà la clau. I aquí el que ens farà és, bueno, aquesta llibreria Arrays, crec que abans no l'he comentat, però bueno, és una llibreria traduïda literalment que es diu vectors. Bueno, això és per utilitzar mètodes com array copyOf, com estem veient, array.clear, array.resize, és a dir, treballa amb els vectors. És un conjunt de mètodes, bueno, no, perquè també insereix l'objecte array, o sigui, no sé com dir-ho. Bueno, que implementa objectes, mètodes, etc. Vale. Pues fica com a paràmetre el hash, el que és el vector de bytes, i com a segon paràmetre fica la longitud la longitud d'encriptació de la clau, que hem definit aquí com a paràmetre, i ho divideix per 8. Això és important perquè, bueno, això petaria, si jo borrés això, petaria.
Vale, una vegada tenim la clau, ja com a byte, com a vector de bytes, pues, bàsicament haurem de fer una nova secret key spec. Vale, això és diferent abans, perquè bueno, SK abans ho teníem ja, o sigui, era més directe aquí, utilitzant aquest mètode directe. Però aquí hem de definir un nou objecte, que és el secret key spec, amb aquests dos paràmetres, que és la clau encriptada, xifrada, que hem fet aquí abans, més l'algorisme amb el que volem encriptar, que poden ser o A's o D's o 3 D's. Aquí controlem una excepció de manera genèrica, en aquest cas, i bueno, es diu que bàsicament no s'ha volgut crear la clau. És un error molt genèric, perquè, bueno, aquí no ha estat el cas, però si fes un parse, un int.parse i petés, doncs també ens sortiria aquest error. Per tant, no és del tot acurat aquest controlador d'excepcions. Bueno, jo crec que ja ho he explicat tot, m'he liat una mica aquí quan he dit la història aquesta de l'array. Però bueno, espero que s'hagi explicat i que no m'hagi deixat res. Vale, i ara queda fer pues, una prova del funcionament. Quedarà provar el funcionament. Anem a minimitzar això. Bueno, això almenys que es vegi. Bueno, i aquí ja podem veure les funcions d'abans, com he dit. Bueno, aquí hem fet unes proves, no? De ficar valors incorrectes, per exemple, el de la codificació que deia abans, etc. Bueno, anem a veure el funcionament. Bueno, això ja s'ha aturat el programa, és un programa seqüencial, fa executar les línies i s'acaba. I aquí tenim les claus simètriques a l'atzar. Bueno, aquí tenim exactament el que demanava l'exercici, que és bueno, el resultat, que és l'encriptació aleatòria de 192, de la longitud de 192, bueno, de 56, de 15 peta, perquè bueno, és el que hem dit abans de l'if, que no és una longitud vàlida. I a partir de la contrasenya, bueno, també tenim aquests resultats utilitzant el hash SQ. Aquí tenim l'MD5, bueno, de fet, i aquí tenim la cítala, que bueno, directament això no és vàlid, perquè bueno, no existeix cap algorisme hash, ni cap funció hash que es digui cítala, però bueno, aquí està per demostrar que funciona. I això és tot, en principi ja estaria, i suposo que fins a la pròxima, perquè segurament haurem de fer més vídeos, però bueno. Això ja està explicat, espero que us hagi agradat i fins la pròxima.